SSNV som una associació de voluntariat en el que acollim els diferents Erasmus que estan estudiant aquí a la Universitat de València. Durant l'any el que fem és activitats amb els Erasmus en el que fem que es coneixen entre ells, coneixen la ciutat. També fem activitats esportives com pot ser anar a la platja a jugar a voleibol, també fem torneigs esportius de futbol, de bàsquet. Després també tenim la part més lúdica, també organitzem viatges, per exemple, a Sevilla, a Madrid també anem, a Barcelona. M'he donat compte que t'ajuda a guanyar en soft skills. Al final és una manera de també, si t'has anat d'Erasmus, de continuar un poc aquesta experiència Erasmus, de tot el que et van ajudar a tu en la teva ciutat, de poder mostrar aquesta ajuda a tu a altres estudiants.